un sol ponent de juny, tot la campestre brasa, de la lluna repuja el patejant creixent. Sus la cadira baixa, al llindar de la casa, la via és assentada i s'espia la gent. No porta més temps la punta ramejada, qui dels cabells més fus que feia la foscor, de sa testa que en un antanys ana nevada, amb un mocador negre amaga la blancor. La roba de color s'està dintre l'armari, amb les joies de festa, és vestida de dol. Tants n'ha perdut d'ell març, de calvari en calvari, l'home, lo fill, la nora, los nets, un fiol. Ni un preig no se mou de sa cara anorgada, impassible com si fos de cera, i passa, ses urpes la dolor tanta vegada, que res sembla no s'hi pot veure desençà. Però, de quan en quan, s'aixeca sa parpella. De sa nina entelada, un foc sai com un llamp. Es desperta de repent son ànima de veia, veient dels passats dies l'enyorat eixam. Noieta, amb la canalla viva, que joguines, que rialles i crits quan sa feina ha fet o atristis, amb los minyons i amb les nines, o a mesana o a cura quan feia fred. Pels prats de vellut verd tothom se boludava. Anaven a collir maduixes de pels camp i gersos a robar fruita que madurava, a agafar lluets i nius dintre el fullam. Que venen los fadrins a portar la cistella al vigili de Pasca, tot cantant-se boig. Per Sant Joan, que va a collir la rosella, i a Margaridòria amb rialles de boix. Qui té set no sap més veure la regalada, amb lo cantí al pur, se busca un got. L'oví de Rosselló, nostra sang perfumada, torna a ser ruig de mures, ranciejar no pot. Qui sap de català, la llengua tan hermosa, o parlar sant dels vells que per sempre t'has mort, dels fills nostres, o fills t'han posat una llosa, i ur llengua no és catalana, és parlar bord. I la veia es calla, somiant, sa mirada de cap a cap va córrer per tot l'horitzó. Des del mar blavejant fins a la serra enlairada, i sobte se posa sol nevat Canigó. Lo geni català viu a dins mes entranyes i ses ales immarseïbles fan obrir eixes nous catalans que refilen muntanyes i la veia se posa, ara no puc morir.